Bon dia des del Poal, aquest és el poble de ma mare. Jo de petit anava en bicicleta per aquests camps i aquests arbres fruiters i avui hem visitat Tallers Moreno, que és una empresa que va néixer d'una persona que va arribar d'un altre poble fa 50 anys al Poal amb una caixa d'eines i avui és una empresa que exporta alta tecnologia agrària, màquines per collir fruita pràcticament totes robotitzades a Nova Zelanda, que és el seu principal mercat. Per tant, aquest és un cas d'èxit d'una empresa molt petita, d'un poble molt petit de les Terres de Lleida, que avui el seu món és el món i les seves màquines tenen la tecnologia d'avantguàrdia i és un model a seguir per tantes i tantes altres empreses de Lleida, de passar del producte primari al valor afegit.